Hola, soc la Berta Pintre, treballo com a tècnica de desenvolupament al Departament de Recursos Humans i fa un temps vaig estudiar Sociologia. M'ocupo una mica de l'objectiu dels projectes és el benestar i l'evolució de les persones treballadores en el grup d'entitats. Doncs enguany estem treballant en 3 projectes. Un és la benvinguda i l'acollida de noves persones treballadores a les diferents entitats. L'altre seria el clima laboral, mesurar aquest clima laboral on treballen i es desenvolupen les persones. I el tercer seria l'avaluació de l'acompliment. La benvinguda és aquell primer contacte, després d'un procés de selecció, doncs aquell primer contacte, la informació que t'arriba com a persona nova treballadora, que et dona això, que t'acompanya en aquest inici de relació laboral amb el grup d'entitat, l'entitat i el lloc de treball on et desenvoluparàs a partir d'ara. L'objectiu és que hi hagi informació i aquest acompanyament una mica abans del dia 1 de començar a treballar, perquè així es genera un vincle, es genera un acompanyament que pot ajudar a l'acoplament o l'encaix entre persona i lloc de treball i que el dia 1 estigui una mica ja situada i en vincle i tinguin una mica més clar on està treballant. A quina entitat començaràs a treballar, a què es dedica, quins són els seus objectius, quins són els seus valors, quines són les altres posicions o llocs de treball, a quines persones atén i quins són els projectes. Després l'acollida en el lloc en concret, una mica la descripció del lloc de treball que desenvoluparà la persona i després també qüestions pràctiques i tècniques, de quines són les eines amb què treballem, quin és l'entorn d'eines digitals i també com fer ús de l'àrea personal. Doncs el que volem és mesurar el benestar i com estan les persones en el seu lloc de treball, des de les condicions físiques, les condicions tècniques, les condicions relacionals amb els companys, les companyes, amb la persona responsable, com està visquent la seva feina en el lloc on es troba. I la idea és mesurar a través d'una enquesta molt breu que es farà de manera periòdica com estan totes aquestes àrees del seu lloc de treball i com ho valora. Està previst fer-les començar aquest 2024, amb la primera fer-ho mensualment, menys aquells parell de mesos que poder s'acumulen més persones de vacances, però sí, és una enquesta que en 2 minuts es respon, arribarà al correu electrònic de manera fàcil amb un enllaç i es podrà contestar rapidet i d'una manera molt propera, amb un llenguatge proper i fàcil, i serà mensual, sí. L'avaluació de l'acompliment ja es venia fent en altres anys i aquest any s'ha fet un pas d'una millora tant per l'eina que es fa servir, que està en la mateixa àrea personal, de manera integrada, i té l'objectiu d'això, d'avaluar, de mesurar com està sent el treball que fan les persones, si s'ajusta o no als objectius, les tasques que fan i les seves funcions al dia a dia. I això és una avaluació que es fa amb la persona responsable i té 2 o 3 fases. Una és una autoavaluació, de dir jo en relació a les competències i els valors del meu lloc de treball, com estic, com m'autoavaluo. Després la persona responsable fa una avaluació també de l'equip i un a un, de les persones que formen part del seu equip, i després tenen una entrevista conjunta on parlen d'aquesta autoavaluació i de l'avaluació i com es veuen una a l'altra i una mica es prepara un pla d'acció si s'escau. Potser deriva cap a formacions específiques pel lloc de treball
O potser per accions més, doncs mira, hem decidit que ens hem de coordinar una mica més, hem de fer més reunions o hem de comunicar-nos d'una altra manera o millores d'aquestes més petites i més ad hoc. I hem introduït els valors també, perquè és important ser conscients, no?, de per a què fem les coses i com les fem, i creiem que anar treballant també els valors de cada entitat doncs dona un punt de vista o una qualitat diferent de com estem fent les coses. Desitgem que d'aquí un temps, no, puguem també incloure beneficis socials, no, tant que repercuteixin en aquest benestar, no? I estem treballant en aquest sentit per millorar aquest aspecte també.